Hola, què tal? Segurament et has preguntat quina cosa et vull dir, no? Doncs mira, en uns petits segons et volia dir que jo he sigut una persona que he buscava el què de la vida, tenia moltes preguntes i vaig estar visquent una vida que no em portava enlloc. Vaig travessar depressions, vaig travessar ansietat, vaig travessar una situació molt fosca a la meva vida. I al final, buscant, vaig trobar. I a mi m'agradaria molt que t'estalviessis dolor, t'estalviessis patiment, t'estalviessis moments que no són gaire agradables. Per això hem fet això, per això hem creat aquest canal juntament amb el meu equip, per poder-te portar a aquell que ha canviat milions de vides. I la teva també pot ser així. Vine, prova, no tens res a perdre. T'esperem.